simar de l'acció. Adelante con el vídeo. Ni amnistia ni autodeterminació, que justament haurien de ser els objectius d'una negociació real amb l'Estat. Aquesta tabla del diàleg, tal com va néixer i tal com està configurada, no porta en lloc. És una taula de diàleg entre dos partits per garantir l'estabilitat del govern espanyol. I ja veurem si potser també a Catalunya. No intentin centrifugar el seu fracàs de la taula del diàleg aquí a qui vostè ha vetat de participar-hi. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyor diputat. Les avaluacions quan toquen. Vostès s'han convertit en uns experts en avançar els exàmens. No a final de curs, no a final de trimestre, sinó avançar-los. Vostès tenien un acord signat d'investidura i es van treure de la màniga per resoldre les seves discrepàncies internes, una consulta a la militància, després van pensar sobre què ho farem, necessitarem algunes bases, doncs ens traiem de la màniga una auditoria que per cert tampoc hem vist. A partir d'aquí, hi ha un termini, hi ha un termini, senyor Batet, puc parlar? Doncs, doncs deixi'm parlar i no parli vostè, he respectat el seu torn. Molt bé. Aleshores, la llista la tindrà abans del 31 de desembre d'aquest any, que és el termini que ens havíem marcat i que vostès coneixen. A partir de llavors, vostès poden jutjar si ho hem fet bé, si ho hem fet malament. També m'agradaria veure altres llistes. El resultat d'una estratègia que jo crec que sí, que és de retòrica buida. És l'estratègia de dir que aquest Parlament no suspendrà cap diputat i després acabar-lo suspenent quan arriba un ordre intentant fer responsable a tota la resta. Això és el que fan vostès. Per tant... A final de curs, en aquest cas, a final d'aquest semestre, com que compromès acordat i és públic, vostès podran fer l'avaluació i serem absolutament transparents. També espero que, si arriben fruits, vostès ho reconeguin. Tot i que esperar, ho dic més com a esperança i il·lusió, que no pas com una certesa, en aquest cas.